Consellera Meritxell Serret, ben tornada. Gràcies. I benvinguda al FAX. Molt bé, moltes gràcies. La veritat és que estic encantada de ser aquí, de tornar a ser a Catalunya i de poder ser aquesta nit aquí amb tu. Com ha estat tornar al seu país després de 3 anys i mig a l'exili? Oh, emotiu. No sé, la frase, no?, i la paraula més que potser millor ho expressa és això, és l'emoció, és intens, molt, molt intens, i sobretot que ha sigut com un... Ho vaig dir una mica, quan estava allí a Vallfogona, ha sigut un tornar, però també sentir com que havia passat molt temps, ja han passat moltes coses, però que no han canviat tant. No ha canviat l'estima, no ha canviat... Per sort, el paisatge ha canviat, però no massa, tampoc. Yeah. I que jo mateixa i el per què em vaig posar un dia en política, doncs des de que vaig marxar i ara com torno, tampoc ha canviat. Les ganes de, no?, de treballar per la gent, de construir un país, aquest, no?, des d'aquesta convicció republicana i sempre en positiu i això, amb esperit constructiu i amb ganes de sumar i de generar això, consensos, trobades, i això no ha canviat. I de fet, amb molta gent ara aquests dies, que, no?, aquests 2 dies amb aquests primers inputs, hi ha encara aquesta mateixa voluntat, aquest esperit, aquesta, no sé, aquest sentiment, això, no sé. Per tant, ha sigut, sí, ha canviat tot molt, però no ha canviat tant. Com ha estat el retrobament amb la família? Hem vist aquests dies la mare que l'esperava al balcó. No, com feia que no veia la mare? Doncs, clar, amb la família ara feia ben bé més d'un any, un any i mig, que no ens podíem veure, perquè amb tot el confinament i les restriccions de viatges, una mica la decisió que vam prendre és no prenem riscos, no? Per tant, amb els meus pares evitar els viatges. I, per tant, és això, feia més d'un any que no ens abraçàvem i va estar bé, va estar bé. I tornar a Vallfogona de Balaguer, perquè tenia vostè no només la família, sinó que tenia tot un poble, els veïns, sí, amics esperant-la. Expliqui'm com ho va sentir, descrigui'ns el sentiment. La veritat és que, bueno, com t'ho diríem, sí que em van dir, no?, s'ha preparat una mica de rebuda i s'ha fet córrer la veu, però no, això, no em feia l'abast. No. I va ser molt emocionant, no?, veure tots els amics i amigues i veïns i veïnes i gent també que de Vallfogona i alguns de fora de Vallfogona que van venir de Balaguer i d'altres llocs, no, i companys de diferents entorns i lluites, i la veritat és que va estar molt bonic. Ho sabia la família que vostè tornava? Ho va saber el mateix dia. El dijous al matí, quan ja estava arribant a... No? Faltava poc per arribar a Madrid, i bueno, quan ja semblava que això, que anàvem bé i que arribaria bé, vaig avisar els meus germans perquè preparessin els meus pares, i després ja quan vaig sortir, no?, i que havia anat bé, doncs llavors ja els vaig trucar i vaig poder parlar amb els pares i... Vaig intentar minimitzar al màxim l'estona d'incertesa i de patiment per ells. Qui sabia que la Meritxell Serret tornava a Catalunya? Ho sabia poca gent. Ho sabia un grupet de, diria, 5-6 persones, no gaire més. Qui eren? Ens ho pot dir? No. Ningú? Cap d'ells o d'elles? L'advocat. Només l'advocat i més gent que no podem saber? No, hi havia més gent, però sí que m'agradaria això, reservar una mica... Però gent del seu partit, entenc que sí que ho sabia? Sí, sí, sí. Oriol Junqueras ho sabia? Hi havia gent del partit que ho sabia. Molt bé, donem per entès. Què és el primer que ha fet quan ha arribat a casa, a banda de les salutacions i de la família? Doncs el primer que ha fet ha sigut intentar això, reinstal·lar-me al meu pis, que és això, no? Durant 3 anys ha estat buit i, per tant, bueno, aquests dies és com una mica de reconstrucció. De reconstrucció, de refer l'espai, de refer-me'l, de tornar-lo a omplir de vida
i sobretot una cosa que és molt habitual, que és netejar, omplir la nevera, avui ha tocat anar al mercat i al supermercat, és a dir, l'habitual, no? Quan vas a algun lloc que fa 3 anys que està buit. Però bé, forma part del procés i amb ganes. Ha tingut la sensació que havien passat 3 anys? Com et deia abans, sí i no, perquè han sigut 3 anys, han sigut... Però amb la cosa quotidiana em refereixo, no tant a nivell de país, que això ara en parlarem, sinó a nivell d'una cosa habitual com feia vostè, no? Que és anar a comprar, anar a tallar, omplir la casa. No? Sí, evidentment, el que et dic, quan he vist el pis, doncs sí, s'ha notat l'impacte de 3 anys. S'ha notat. Parlem del retorn. Per què ha tornat ara? Per què ha decidit ara prendre aquesta decisió? Perquè el context, jo crec que s'ha alineat tot. És a dir, ja feia temps que em rondava... Bé, de fet, això, durant aquest any, any i mig, que no es va emetre cap euroordre contra mi, hi havia l'euroordre contra la resta de companys, en Lluís Puig i la resta, i en canvi, en el meu cas, no es va emetre, i per tant, això també, no?, feia... Anaves esperant què passava, si l'emetrien més tard o si realment es confirmava allò que s'intuïa que potser no hi havia base per la malversació i que potser això era un motiu, però no hi havia garanties. Per tant, li anava donant toms i ho anava comentant també amb els companys, sobretot amb el Lluís, que sempre en parlem més, i últimament també tenia molt aquesta sensació cada vegada més que potser li estava regalant temps d'exili al repressor i a partir d'aquí ha anat tot una mica rodat. Vaig estar també, doncs, se'm va proposar de conèixer l'Íñigo per explorar també... L'advocat, l'Íñigo? Sí, l'Íñigo Irún, per explorar altres opinions sobre el meu cas. I a partir d'aquí ho vam anar entenent, això tampoc no ha sigut molt temps enllà, fa unes setmanes, i vaig decidir llavors de fer el canvi cap a l'Íñigo, i entremig tot el tema també de les eleccions i la decisió de prendre l'acta de diputada, i que vam veure que podia ajudar a crear també aquest context per facilitar aquest retorn amb una mica més de garanties, ha sigut el... tocava ara, era el moment de fer-ho. I sense donar-li massa toms i fer-ho. No ens ha volgut dir qui ho sabia aquí, però la resta d'exiliats sabien que vostè venia? No. Els seus companys de la delegació... No. De la Generalitat a Brussel·les, tampoc? No. Per què tampoc els hi va dir amb ells? Perquè era quelcom que no... És a dir... Era un risc? Sí. Com menys gent ho sapigués, millor, perquè, és a dir, amb l'advocat ho dèiem, hi havia dos moments importants. Un era arribar, i com arribar, i entrar, i com entrar, i l'altre era sortir, i com sortir. I, per tant, per poder arribar i entrar i bé, doncs havia de ser, doncs això, a la màxima discreció i poder arribar sense que se'm detingués, perquè hi havia activa l'ordre de detenció i empresonament. I, per tant, era important arribar, i per això requeria la màxima discreció i la màxima vigilància per poder arribar bé. Per tant, entenc que no s'ha pogut acomiadar de ningú de Brussel·les. No. Com el fot, no. Allò com m'agradaria, no. No, personalment, ha pogut parlar amb ells per telèfon, d'ençà que és aquí? Sí, sí, sí. Amb qui ha parlat? Sí, amb tots. És a dir, el mateix dijous, és a dir, quan ja tornava després de sortir del Suprem, en el camí cap aquí, cap a casa, cap a Vallfona, vaig fer les trucades primer a la família i després ja vaig començar a trucar a la resta de companys. Vaig poder parlar amb el Lluís, que coincidia també que estaven amb el Toni i la Clara, perquè aquell dia precisament havíem dit que faríem un dinar plegats. I l'estaven esperant per dinar i vostè no arribava. Sí. I després també vaig parlar amb el Carles, amb el Puigdemont, amb el president, i bé, vam poder comentar la jugada bé. Què li han dit? Que es pugui explicar, evidentment. Doncs sí, bé, molt contents també perquè hagués anat bé, sorpresos, evidentment, sorpresos de com havia anat tot, amb moltes preguntes d'això com ha anat i com ha passat i què t'han dit i si t'han deixat sortir i si hi ha mesures cautelars o no i quin dia hi hauràs de tornar.
però contents i això, desitjant el millor amb els passos que queden per fer. Algú del govern aquí ho sabia? No. De la Conselleria d'Exteriors, per exemple, tenint en compte que vostè venia? Tampoc. No. Anem a parlar de com ha estat aquest viatge de tornada. Com ha estat? Amb què l'ha fet? Amb cotxe. Amb cotxe. L'he fet amb cotxe. L'he fet amb cotxe sortint el dimarts a la tarda, és a dir, el dimarts va ser això, vam fer la manifestació allí a Brussel·les, la concentració per tot el tema del suplicatori, i a la tarda ja vam enfilar camí de cap aquí. Vam fer nit passat ja a París, per la zona d'Orleans. On vam fer nit? En un hotel així de carretera. Però en territori espanyol? Francès, la primera nit francès, de dimarts a dimecres. Dimecres vam continuar ruta, vam creuar la frontera cap allà a les 6 de la tarda, perquè el toc de queda a França és a les 6. I llavors vam fer la nit de dimecres a dijous per la zona del voltant de Burgos, a l'Herma, també, amb un apartamentet. I l'endemà, a primera hora, camí cap a Madrid. Quanta gent anava en el cotxe? Dos, jo i una persona que conduïa. Podem saber qui és aquesta persona o no? No, ja ho dirà la persona quan consideri convenient. Amb això soc molt respectuosa i molt prudent. Però és coneguda aquesta persona, per tant entenem... Jo la conec. Vostè sí, però la resta la coneixem o no? No necessàriament, no. Com que diu que ja ho dirà, potser que no sigui algú... No, per això jo en principi soc molt respectuosa i no... Preservaré sempre la privacitat. D'acord. Vostè ha passat por durant la tornada, que la poguessin aturar en algun punt? Sí, és a dir, estàvem vigilants, anàvem amb l'atenció, però no soc de mena molt optimista i, per tant, confiava molt en que això, que ho sabíem un grup reduït i confiava en les persones que ho sabíem i que d'allí no sortiria. I també plena confiança en l'advocat i ho hem pogut fer bé. Per tant, tensió sí, és a dir, els nervis van per dins, això han sigut unes nits que diguéssim que hem dormit. Va dormir aquestes nits? Ah, no, preguntar-li, va poder dormir? Hem dormit el que hem pogut, però ja està, ha passat i ha passat bé. No recordo qui ho va penjar a Twitter, no sé si va ser l'Isaac Pallar, ja no estic segura, però es veu una imatge de vostè dins el cotxe quan es veu Catalunya, no? Sí, de tornada. I se la veu a vostè que gira, per tant, hi havia algú que li va fer aquella foto, no? Sí, el trajecte de tornada em van conduir, em van acompanyar amb el cotxe l'Isaac Peraire i després també un altre company d'Esquerra que també conduïa. I directe a Madrid, directes cap a Madrid. Sí, de l'Herma vam anar directes a Madrid, sense parar enlloc. Al Suprem, directe? Sí, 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 sí. Allí havíem quedat ja amb l'advocat i d'allí ja vam entrar. Per tant, entenc que al Suprem ja sabien que vostè ja anava aquell dia. Sí, perquè la cita de compareixença l'havia acordat És a dir, al final això no s'havia d'acordar mínimament, se l'havia d'avisar al jutge, instructor, que aquell dia compareixeria per preparar la compareixença, i això s'havia fet. Per tant, entenc que... Que això també era un element de risc, segons com, de patir. Per què? Per si per part del propi jutge hagués volgut filtrar-ho i demés. No ho sé. No ho sé, jo la veritat és que estic contenta que tot ha anat bé i és això, és un primer pas, encara ens en queden molts, però de moment bé. Com va ser trobar-se amb Pablo Llarena? Doncs no em vaig trobar amb el Pablo Llarena. No es va trobar amb ell? No, va ser una estructura. S'ha de trobar amb ell el dia 8 d'abril, em penso, no? Que és quan compareixerà davant de Pablo Llarena. El dia 8 es fa la declaració i el dia 8 hi haurà el jutge instructor, hi haurà fiscalia, hi haurà acusació particular i ja estarà un altre escenari. Com va anar la declaració davant del jutge instructor en aquest cas? O no sé qui va ser el jutge que... Era una lletrada. Una lletrada. Sí, una lletrada d'allí del tribunal, una secretària del jutge. La veritat és que molt ràpid, molt breu, va ser un pur tràmit de comparèixer i de fixar la data per la declaració i ells ens van dir, no, doncs ens van donar el paper conforme havien comparegut, conforme es retirava i es deixava sense efecte l'ordre de detenció i empresonament
i les condicions, que és el que també ens va sorprendre, bueno, l'advocat, no? Ens esperàvem mesures cautelars i en principi van dir doncs, llibertat provisional i sense mesures cautelars. Que també... O sigui, sorpresos, perquè sí. Va ser més del que vostès preveien, entenc, en principi. Sí, millor del que esperava, francament. Mm-hmm. Però veurem, perquè és això, és un primer pas, ens queda encara el dia 8 d'abril i després tota la part del judici. Uh-huh. Anirem veient. Vostè deia, mare, que el 8 d'abril sí que ha de declarar davant del jutge instructor, de Pablo Llarena. Mentrestant, vostè té llibertat de moviments? Sí. Al principi estic amb llibertat provisional i, com et dic, no van aplicar mesures cautelars. Per tant, jo crec que amb això hi ajuda, com deia abans, el fet de... Per això volíem aprofitar el context de ser diputada electa. Vull creure que això dona unes garanties i, per tant, ajuda. Què li dirà a Pablo Llarena el 8 d'abril? Ho prepararem. Ho prepararem amb l'advocat i prepararem la defensa. És el que, no? El que, això, hem quedat de dir, ara deixem uns dies, no? Jo he d'aposentar la situació. Mm-hmm. I llavors es prepararem per la declaració del dia 8 d'abril. Quan hi va haver el judici del procés, hi havia advocats que feien una defensa més jurídica, d'altres una més política. La de la Meritxell Serret, més o menys, per on anirà? Ho sabem, això? Ja et dic, ho hem d'acabar de lligar i jo crec que farem una mica de tot. Perquè, evidentment, hi haurà la defensa i hi haurà un punt polític, sí o sí, però alhora també serà una defensa basada en els fets, perquè al cap i a la fi, no, la justícia a l'hora de fer un judici i demés s'ha de basar sempre en els fets. I, per tant, apel·larem també als fets. Per tant, ara mateix, consellera, quins delictes té vostè, o sigui, cauen damunt de vostè? Malversació i desobediència. Malversació i desobediència. Si no m'equivoco, Llarena va admetre que al Departament d'Agricultura no se li podia atribuir cap pagament relacionat amb el referèndum de l'1 d'octubre. No sé si això li fa intuir que potser la malversació caurà en aquest sentit, com ja va passar, no?, també amb Carles Mundó, Santi Vila i la Meritxell Borràs. Sí, com et deia, és el que feia ja feia temps que li donava toms, de dir fins a quin punt no val la pena intentar desencallar la situació si no fan un euroordre. I també és important això, que ells hagin ja deixat avançar que potser sí que no se sustenta l'acusació de malversació. Però tot i així, sóc prudent, hem fet un primer pas, el dia 8 hi haurà la declaració i veurem com evoluciona tot plegat. Clar, de moment, a l'auto hi és. Mm-hmm. Clar, vostè serà diputada al Parlament, però en el cas de Meritxell Borràs, Carles Mundó i Santi Vila van deixar la política. Si vostè, finalment, la desobediència estigués allà i se la inhabilités, això afectaria, evidentment, la seva activitat política. Això s'ho ha plantejat? Sí i no. M'he plantejat perquè tant de bo, és a dir, penses quin és l'escenari, per tant, tinc clar que si tot va bé i doncs segurament, no?, la sentència d'inhabilitació és, no?, seria el més esperable, potser. Però també he vingut, no?, i un dels passos és perquè he volgut prendre acte de diputada, perquè vull, no?, exercir com a política, també d'alguna manera, mentre era a l'exili exercint de delegada, també era amb la mateixa vocació, no? Mm-hmm. Jo estic per contribuir a un projecte polític, no?, per contribuir en el màxim a millorar les polítiques que ajudin a la gent i al progrés del país. I quan estigui inhabilitada veurem, però i ho parlarem evidentment amb els companys d'Esquerra, però en la mesura que pugui, doncs, potser sí que continuaré fent política, ja veurem. Són escenaris que s'han d'obrir quan toquin. Creu que la seva tornada obre el camí a la resta d'exiliats, a tornar a Catalunya? Jo penso que és un pas més en aquesta estratègia de lluita contra la repressió per acabar amb tota aquesta repressió i que veurem com evoluciona el meu cas, però que espero que ajudi a obrir vies, camins i senti precedents per contribuir a generar aquests escenaris perquè puguin anar tornant tots.
M'agradaria parlar d'aquest temps a Brussel·les, aquests 3 anys i mig que no deuen haver estat pas fàcils. Com els definiria? Com ha estat l'exili? L'exili és dur i ha tingut moments complexos i molt durs, però, com et dic, jo sempre sóc optimista i el que he intentat sempre és donar-li el tomb, perquè al cap i a la fi la repressió el que intenta és anul·lar, no? que ens sentim anul·lats, que ens sentim apartats, no? I l'ostracisme i demés. I el que he intentat doncs, és donar-li el tomb i desenvolupar-me al màxim, i per això no? L'oportunitat d'estar a la delegació m'ha ajudat a, no? a evolucionar, a desenvolupar-me professionalment i com a persona humanament. I per tant, també puc dir que amb tot, amb lo bo i lo dolent, l'exili ha sigut un aprenentatge i ha sigut una escola de resiliència. I de l'exili és dur i, no? I té un costos i estan allà els costos d'aquests 3 anys o 3 anys i mig, però tampoc li vull regalar res al repressor i, per tant, en l'exili també me n'emporto coses bones. Quines? Gent que he conegut, gent fantàstica, no? Amistats que he pogut fer durant aquesta època d'exili i, com et deia, tot aquest aprenentatge i aquest desenvolupament també professional que he pogut fer durant l'etapa aquesta a la delegació. Per tant, sí, hi ha una part dura, hi ha una part de costos personals que estan allà, però no només hi ha els costos, sinó que li he intentat donar el tomb i combatre-ho per una altra via i mirar d'estar activa i de continuar desenvolupant-me. Vostè va ser una de les conselleres, com molts altres, que van estar acompanyant el president Puigdemont en aquella roda de premsa des de Brussel·les. Alguns van tornar, vostè es va quedar. Durant aquests 3 anys ha pensat que hauria hagut de tornar alguna vegada? No. Ha tingut clar que l'exili va ser la decisió encertada? Sí. Cadascú és com és i reconec, i ho he explicat molts cops, com molts companys, que eren dies en els quals prenies decisions, com qui diu, sobre la marxa, i meditant, que podies meditar en aquell moment amb la informació que tenies en aquell moment. Però quan prenc una decisió intento assumir totes les conseqüències i tota la responsabilitat d'aquella decisió. I per tant no me n'he penedit. Sí que he arribat a un punt, com et deia, no? que veient tot com evolucionava i la situació judicial com estava estancada i demés, de dir, bueno, doncs potser ara és un moment en el qual és això, cal fer un canvi perquè el que estic fent és això, regalar-li temps d'exili potser al repressor i potser és el moment de canviar, no? I donar-li un tomb i fer la lluita d'una altra manera. Com ha estat la relació amb la resta d'exiliats? No sé si les tensions polítiques, que són evidents, arriben allà a Bèlgica també. També n'hi ha hagut? Sí, és a dir, les diferències de polítiques, d'estratègia i de més, sí, és a dir, els debats hi han sigut i perdó, és que jo sempre ho he trobat normal, és lògic, estem en democràcia, som de diferents partits, és lo normal. L'altra cosa que també és evident és que pel que hem viscut tenim un lligam afectiu personal fort i per tant penso que és perfectament normal i sa tenir diferències potser i debats i discussions polítiques i alhora poder tenir una bona amistat. Ara ho veurem, escoltàvem un tall fa una estona abans de conversar amb vostè, el president Quim Torra explica en un llibre que quan es publiqui donava molt a parlar i diu que no s'ha sabut aprofitar ni la presó ni l'exili, en certa manera, si no és per anar a la independència, que fins ara no ha estat. Vostè pensa el mateix? No m'ho he llegit, no sé per què ho ha dit. Jo no és qüestió de si aprofitar o no aprofitar. Jo penso que la presó i l'exili són una prova dura per l'independentisme i que malgrat aquesta prova tan dura, tant el republicanisme com l'independentisme hi som,
continuem i anem creixent. Per tant, el que sí que és evident és que ens hem d'esforçar, no?, doncs per millorar potser segurament aquesta estratègia antirepressiva i continuar treballant sobretot pel que volem tots, que és que s'acabi la situació dels presos, que hi pugui haver el retorn dels exiliats i que s'acabi també totes les causes dels més de gairebé 3.000 persones que estan encausades al voltant de l'activisme de l'1 d'octubre i de les manifestacions independentistes. Per tant, hem de continuar treballant-hi, però ja et dic que és una prova molt dura que estem passant i que té costos personals elevadíssims. Com a moviment, malgrat això, continuem i seguim, i som, i continuem avançant. I ens hem, jo soc així, de posar-nos sempre en sentit positiu, constructiu, i anem a veure com continuem avançant i com aprenem dels errors i tirem endavant, per força. Ha tornat vostè en plenes negociacions per formar govern. Sí. Li han ofert alguna conselleria? No, jo acabo d'arribar. Jo estic molt tranquil·la, de moment, com a diputada, i amb ganes, i de fet amb moltes ganes de poder exercir de diputada. I d'exercir de consellera, també? De moment, de diputada i de diputada. Jo de consellera al govern no m'ho han plantejat ni m'hi veig ara com ara. Si li oferissin, li agradaria que fos agricultura, ramaderia i pesca, que és, havia estat la seva conselleria? No m'ho han ofert. Però si li oferissin, li agradaria recuperar-la? Jo, no, d'entrada, t'insisteixo, jo em veig ara de diputada. De moment. Treballant al Parlament, amb la resta de companys i companyes, i estant al Parlament. I és una etapa, potser perquè la meva evolució política ha sigut una mica estranya i, per tant, com que vaig començar de consellera i no he pogut fer de diputada, doncs tinc ganes de poder exercir de diputada. Molt bé. Anem als companys que ens acompanyen avui, també. Endavant, Odei. M'alegro molt que sigui aquí, que hagi pogut tornar a Catalunya i que, més enllà, estigui en llibertat. Jo li volia preguntar si, més enllà d'avisar al Tribunal Suprem que vostè compareixeria, també pel tipus d'advocat que té ara, no?, que és l'Íñigo Iruín, doncs ha arribat alguna mena de pacte amb la Fiscalia o amb el Tribunal perquè no sigui jutjada per malversació i sigui jutjada només per desobediència, que no implicaria una pena de presó. No. M'agradaria molt poder dir que sí, que ho tinc tot arreglat, però no, no és el cas. No és el cas. I hi va haver algun sondeig previ amb el Tribunal Suprem abans d'emprendre tot aquest viatge, com perquè hi hagués garanties que vostè pogués tornar i no ser detinguda abans? No. És a dir, es va comunicar perquè s'havia de comunicar que compareixeria, però no tenia les garanties, no. M'hagués agradat, però no les tenia. Per tant, vostè confia i espera que no la jutgin per malversació, però no n'està de 100% segura que això pugui ser així. És a dir, no tenim les garanties, si és això. És a dir, sí que hi ha els indicis, no hi havia un ordre, és això, hem fet algunes declaracions que sembla que diuen que potser sí que no, però ara com ara l'auto diu el que diu, i, bueno, veurem pas a pas, no?, que ve el dia de la declaració i després amb el judici i veurem tot això com evoluciona. I amb l'advocat ho anirem treballant i tant de bo que al final sigui així. Arturo. Consellera, molt bona nit. Molt bona nit. Quan vostès van marxar cap a Bèlgica i durant tot el temps que han estat, sempre se'ns ha dit que vostès estiguessin allà servia per alguna cosa. Tenia a veure amb obrir un front de lluita en aquell país i a la base europeu. La primera qüestió és que, més enllà de conèixer gent i que serveixi com una cosa, una experiència personal, no sé si vostè creu que ha servit per alguna cosa concreta, per algun objectiu concret, i, dit això, llavors, la seva tornada té a veure amb haver acabat aquesta etapa de la lluita o té a veure, més aviat, a pensar que fa més lluita aquí? Sobre la primera m'hi podria esplaiar molt, però evidentment jo he explicat com un punt de vista personal de com jo m'havia desenvolupat durant l'exili, però sí que en el meu cas i en la delegació jo crec que sí que s'ha fet molta feina en l'àmbit sobretot de trencar amb una dinàmica que hi havia instal·lada, sobretot quan vaig arribar, després del 155,
d'aïllar i de dificultar al màxim el que són les relacions i la participació activa de Catalunya, de la Generalitat i també fins i tot de la pròpia societat civil catalana com, no?, en l'entorn de les institucions europees. Per tant, això sí que li hem donat el tomb, en això sí que ha servit tota aquesta dinàmica durant aquests 3 anys per tornar a reactivar al màxim la participació i la consideració i el respecte a l'acció de govern de Catalunya en les institucions europees. I pel que fa al que deies de, no?, si seré activa aquí... No, jo li deia, m'està dient clar... Procuraré. Que ha servit per posar un altre cop l'agenda internacional de la política catalana, però no sé si per això feia falta que unes persones acusades d'uns delictes estiguessin allà, no? I, per tant, esquivant l'acció de la justícia en un exili per aquestes persones. Per tant, jo li preguntava l'exili, exactament, si havia servit per alguna cosa concreta més enllà del que pugui fer la delegació. Sí, és a dir... I, per tant, la segona pregunta era si aquesta feina que s'havia fet de l'exili, si ho considerava així, s'havia acabat, no? La raó que torni és que s'ha acabat o no s'ha acabat, però feia més falta aquí o feia més feina aquí. Gràcies. Complemento a l'exili, i tant que ha servit d'altaveu. I continua sent altaveu. És a dir, amb... l'exili, el que ens hem compromès, no?, tots els companys a l'exili, és fer el màxim d'altaveu de la injustícia de les persones que estan a la presó. I, per tant, mentre hi hagi les persones a la presó, l'exili també tindrà tot el sentit fent aquest d'altaveu i explicant i recollint aquestes opinions que hi són, que consideren que són unes sentències abusives, i que el que cal per resoldre el conflicte polític és tornar a la política i acabar amb aquesta situació de presos, exiliats i represaliats i poder tornar a l'arena política el que és un conflicte polític. I aquesta és l'estratègia que sempre hem dit que es sumen i que es complementen perfectament el que és la presó amb l'exili. I el fet que jo torni aquí no vol dir que s'hagi acabat aquesta funció, sinó que jo, en el meu cas personal, en la meva situació personal, contribueixo més també en tot aquest objectiu, ara des d'aquí, afrontant, no?, aquesta lluita antirepressiva en els tribunals i, a més, actuant com a diputada. Consellera... No sé si contesto. Vale. Sí, Arturo, estàs? Sí, sí, estaríem. Estaries. Sí, ho he entès, he entès el que m'he volia. Ho has entès. Consellera, no sé si enyorarà res de Brussel·les, ara que acaba de... Si enyoraré res? Sí, per força, perquè és una ciutat que, el que dèiem, l'exili ha sigut dur, però s'ha de reconèixer que Brussel·les és una ciutat acollidora. Malgrat el clima, no? Sí, bueno, soc de Lleida, per tant... Ah, bueno, és veritat. No, ja estan acostumats a la boira i al fred. El que és la boira i el fred, estem acostumats. I la veritat és que és una ciutat acollidora, molt diversa, i sí, no?, en aquests 3 anys has pogut trobar els punts d'encant en els mercats de Flagell el dissabte o el diumenge, poder passejar i veure tota aquesta diversitat que hi ha, té molts espais verds... Té coses positives, Brussel·les, i et dic, malgrat tot, jo sempre intento agafar-me les coses bones. I de Brussel·les també guardo bon record. Hem començat aquesta conversa preguntant-li com havia estat aquest retorn, com ho havia sentit, com ho havia viscut. El fax fa 3 anys, el maig del 2018, els va venir a veure tots els exiliats que estaven allà fora, a Brussel·les, i se li va preguntar a vostè com s'imagina el seu retorn. Vol veure què va dir? Ai, això no me'n recordo. Ah, ara ho veurà. Jo m'imagino tornant a Catalunya aviat, no sé quan, si tardaré molts anys o pocs, però m'imagino tornant a Catalunya lliure per poder continuar vivint en plena normalitat, com qualsevol ciutadà, en companyia de la família, els amics, que sempre hi són i sempre hi han estat, i sobretot podem tirar endavant també aquests projectes polítics que sí o sí volem tirar endavant. Què? Quasi, quasi. Gairebé, gairebé. Falta... Aviat, deia aquí, espero tornar aviat, no sé si aquests 3 anys han estat aviat o més tard del que preveia. Comparat amb les perspectives, no?, que hi havia en aquell moment i que això... Per desgràcia, doncs, això, no?, els companys encara
encara estan, no? Amb amenaces de presó de 13 o més anys. Per tant, les perspectives temporals són molt relatives, però sí, podríem dir que torno aviat dintre del cap i torno a estar amb les persones que estimo i que sempre hi són i amb ganes de continuar contribuint, no?, al projecte polític i fent feina. Consellera Meritxell Serret, gràcies, no, gràcies per haver vingut al Fax aquesta nit a explicar-nos gairebé com qui diu quan no porta ni 48 hores aquí a Catalunya. I ens fa molta il·lusió que hagi pogut tornar al seu país, de veritat. Aquí està il·lusionada, gràcies. Bona gràcies nit. Gràcies a vosaltres. Consellera, que vagi bé.